El Freikin Balomano Granollers ha marxat avui cap a Alemanya, on aquest dissabte a dos quarts de vuit debutarà a la fase de grups de la Copa EHF. El rival, el vigent campió, el Fritz auf Gopingen. L'EWS Arena de Gopingen serà un escenari amb majúscules per un partit que és tota una prova de foc per l'equip de Carlos Viver. I és que a banda del pavelló on es jugarà el partit, el potencial de l'equip i el fet que siguin els vigents campions, la propera Final Four es celebrarà a Gopingen, pel que el repte és encara més gran. El Freikin ha viatjat amb tota la plantilla, a excepció del lesionat Àlex Márquez. El lateral ha estat operat amb èxit de la seva lesió de creuats del seu genoll esquerre i es recupera ja a casa. Qui s'hi ha viatjat és David Resina, que ha superat la lesió i no va jugar dimícres a Dimitresa Conca per precaució. Aquest serà el primer escull dels granollerins a Europa, que també s'hauran d'enfrontar en aquest grup B, el Midgillan danès i el Porto portuguès.